Jordi Sánchez i Jordi Cuixart estan detinguts des d'ara ja fa uns 18 dies perquè són els presidents de dues associacions culturals, cíviques catalanes, ANC i Òmnium Cultural, i aquestes dues persones han participat bastant activament en les mobilitzacions catalanes que últimament s'han fet al país, a favor sobretot del referèndum de l'1 d'octubre i bueno, abans del referèndum ja se sap que va venir de fora de Catalunya, van venir cossos i forces de seguretat de l'Estat, Guàrdia Civil, Policia Nacional, amb l'objectiu de poder evitar que es produís aquest referèndum de l'1 d'octubre. Llavors van estar fent escorcolls per trobar urnes, per trobar paperetes i per trobar tot tipus de material que estigui relacionat amb aquest fet. Un dels escorcolls va ser amb el Departament d'Economia de la Generalitat i com que se sabia que anirien allà, doncs aquestes dues associacions, l'ANC i l'Òmnium Cultural, van cridar a la gent a que se n'anessin a manifestar davant d'aquestes instal·lacions de la Generalitat. Sempre tots els moviments que s'han fet a favor de la independència des dels últims temps han estat absolutament pacífics i aquesta manifestació també ho va ser. El que passa és que per alguna raó que hi ha gent que entén més del tema, els resulta una mica incomprensible, les furgones de la Guàrdia Civil es van deixar aparcades just davant d'aquest departament de la Generalitat i al final aquestes furgones van acabar bastant destrossades. La gent es hauria enfilar, fins i tot van haver periodistes que es van enfilar, suposo que els hi van donar cops, les van embrutar, van tirar coses a dins i aquests fets, juntament amb la declaració dels propis policies que van dir que no van poder sortir perquè se sentien atemorits i acorralats i tal, van promoure la detenció d'aquestes dues persones. De fet, aquella manifestació, que va ser absolutament pacífica, hi van participar els presidents d'aquestes dues associacions, els Jordis, però sobretot sempre demanant tranquil·litat, demanant civisme, que la gent fos pacífica i fins i tot van arribar a parlar amb la policia per mirar de fer passadís, s'hi va fer, perquè aquestes associacions tenen voluntaris que van fer passadís perquè poguessin sortir els policies i no van voler sortir. Fins que van ser molt entrada la matinada i van sortir per una porta de darrere, em sembla. Tot això s'ha aprofitat per culpar aquestes dues persones i tancar-les a la presó sense donar-los l'oportunitat de pagar una quitança ni de res, perquè són, per lo vist, molt perillosos. Se'ls ha tractat com a terroristes, però bueno, també jo, a part d'estar absolutament en contra d'aquest tracte que han patit aquestes persones, penso que el que ells van fer, que era animar a manifestar-se pacíficament, també és una cosa que estan fent el president de Societat Civil Catalana, que ja porta dues manifestacions convocades, dues manifestacions molt nombroses, la primera amb gent de fora de Catalunya també, i la segona jo crec que pràcticament tothom era d'aquí, i bueno, el que demanen a la gent, el president d'aquesta societat, és això, és manifestar-se perquè cadascú expressi les seves idees. I és el que van fer els Jordis. Per tant, estic absolutament en contra del tracte que han rebut. Em sembla que el govern d'Espanya s'està venjant, està intentant encarcerar a tothom que participi en el procés i bueno, s'estan saltant la llei. Per mi, s'estan saltant, tenen una vara de mèrit diferent, depèn de si vas a favor de la independència o en contra. I malament.